Gas! Aquest skatepark l'he vist bé perquè poques vegades venen a fer aquí competicions i per nosaltres és bo per entrenar-nos, però falten algunes coses per entrenar i va bé. Em sembla molt bé que fessin aquest tipus de proves aquí a Sant Cugat per intentar millorar el que és l'scooter i el món del freestyle, però realment crec que el que tindrien que fer seria millorar el que és l'skatepark en comptes de fer més activitats d'aquest tipus.